controlada la fuita de gasos que s'ha originat aquest matí al carrer Prat de la Riba número 16. Per causes que encara es desconeixen, diferents productes químics s'han barrejat i han obligat a tancar l'empresa, a desallotjar 7 treballadors d'un taller del costat i a confinar els veïns de 2 blocs de pisos i els pacients d'un centre psiquiàtric proper. Els bombers han aconseguit controlar aquesta fuita sobre les 12 del migdia. Hola, molt bona tarda. Aquesta és la imatge del dia, però a més d'aquesta fuita química, avui dimarts analitzarem més temes, com ara les peticions que els treballadors municipals dels serveis socials estan fent a l'Ajuntament davant la creixent demanda per part dels ciutadans. Sumari i comencem. Vamos allá. L'Escola d'Òptica ha acollit una jornada per debatre els nous mètodes educatius per a estudis científics i tecnològics. Es tracta d'aplicar les noves tecnologies a l'aula per motivar l'alumnat en l'aprenentatge. Ana Copado és la nova portera de l'equip sènior femení de waterpolo del natació. Copado ha estat internacional absoluta i va aconseguir la medalla de plata als Jocs Olímpics de Londres. Els casals d'estiu han celebrat avui la seva festa a diferents espais de la ciutat. Uns 1.700 infants i joves han participat de les activitats que han girat a l'entorn del tema les superheroïnes ecològiques. Més de 100 treballadors dels serveis socials municipals s'han reunit avui amb el tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Manel Pérez. Els treballadors viuen el dia a dia de les conseqüències de la crisi i demanen més suport i formació. L'Ajuntament atendrà les seves peticions i al setembre tindran un protocol de seguretat i s'augmentarà el nombre d'assistents pel territori. Des de novembre de 2012 fins al març d'aquest any, el tinent d'alcalde Manel Pérez s'ha entrevistat amb els diferents equips de serveis socials distribuïts pel territori. Ha recollit les seves demandes i preocupacions i ha intentat oferir solucions. Assistents i treballadors socials són els que veuen cada dia les conseqüències de la crisi sobre les persones. S'enfronten a nous perfils de pobresa i situacions d'emergència. Per això, bàsicament demanen suport, formació, protocols de seguretat i reforçar el territori. El tinent d'alcalde de Serveis a les Persones ha explicat tota aquesta feina en una jornada celebrada aquest dimarts al matí a la Biblioteca Central. 130 treballadors municipals hi han assistit. Ja s'ha redactat un protocol de seguretat que s'aplicaria quan es produeixin agressions verbals o físiques per part dels usuaris, que ha de ser validat per la Direcció de Serveis Generals i els sindicats. Es preveu que entri en funcionament al setembre. L'altra demanda dels treballadors és la de reforçar el territori. Hi ha 7 centres d'atenció a la ciutadania, més el de Glòries. En aquest punt figura el desplegament del Pla d'Actuació Local en matèria de serveis socials, PLAS. Aquest pla es va aprovar el 2010 i des de l'estiu de 2011 s'està aplicant com a prova pilot al districte 5. I això parteix d'una experiència pilot que hem desenvolupat amb el districte 5, que hem valorat molt, molt positivament, i amb la distribució de zones que tenim ara a la ciutat, la farem extensiva entre el setembre i desembre una part i entre el gener i tot el 2014 al conjunt de la ciutat. Al setembre, dues persones que fins ara treballaven a serveis centrals es destinaran a reforçar el territori i a poc s'anirà ampliant aquesta xarxa fins a aconseguir que amb el pressupost de 2014 siguin 6 persones, 5 treballadors o treballadores socials i un administratiu. Seran les encarregades d'extendre l'experiència pilot del districte 5 al conjunt de la ciutat. Ho dèiem al començament, la fuita de gasos que s'ha originat aquest matí a Terrassa ja està controlada. Els fets han passat a les 10 del matí a l'interior de l'empresa Pais Limper SL, situada al carrer Prat de la Riba número 16. Per causes desconegudes, s'ha fet una mescla de diferents productes químics en un dipòsit. La barreja d'àcid acètic, aigua oxigenada i àcid fosfòric ha provocat una fuita de gasos. Fins a 5 dotacions dels bombers de la Generalitat s'han desplaçat fins al lloc dels fets. Com a mesura preventiva i per l'olor que es desprenia, s'ha tancat l'empresa i s'han desallotjat 7 treballadors d'un taller del costat. També s'han confinat els veïns de 2 blocs de pisos de 6 plantes cadascun, així com 30 persones d'un centre psiquiàtric proper. Cap persona ha resultat ferida. Una vegada controlada la fuita, cap a les 11 del matí, els bombers han treballat per refredar el dipòsit que conté uns 600 litres de barreja. Cap a les 12 del migdia s'ha aixecat el confinament dels veïns afectats.
I marxem ara fins a Sant Pere Nord. Allà als carrers de Roca i Roca i de l'historiador Cardús s'han obert avui el trànsit. Els carrers s'havien tallat per les obres que s'estan fent al carrer Provença. Unes obres de millora que finalitzaran a l'octubre. Els carrers de Roca i Roca i de l'historiador Cardús s'han obert aquest dimarts al trànsit després de les obres d'urbanització del carrer Provença. Divendres es va asfaltar el tram del carrer Provença que va del carrer Ample al de Manresa. L'actuació es va portar a terme després dels treballs de canalització de serveis com llum, clavegueram, comunicacions, rec, enllumenat públic i abastament d'aigua. També s'han construït les noves voreres ampliades. Un cop asfaltat aquest tram, s'ha pogut obrir a la circulació els carrers de Roca i Roca i de l'historiador Cardús que travessen Provença. Tots dos carrers mantenen el sentit de circulació original, el primer cap a l'est i el segon cap a l'oest. Encara, però, no es podrà accedir a la part del carrer Provença perquè aquesta setmana es pintarà la senyalització i es faran els treballs finals. Aquests trams seran d'accés exclusiu per a veïns. Pel que fa al carrer de Manresa, s'hi podrà circular només fins al carrer de Pompeu Fabra. El següent tram serà d'accés exclusiu als veïns. El projecte d'urbanització del carrer Provença, que va començar el passat mes de març, comprèn el tram que travessa el barri de Sant Pere Nord, és a dir, entre el carrer Poetessa Caparà i l'avinguda de Béjar, amb una superfície total d'uns 14.000 metres quadrats. L'actuació està convertint el carrer Provença en una avinguda amb voreres laterals amples, dotades d'arbrat i nou mobiliari urbà i xarxes de serveis. El projecte inclou també la reorganització del trànsit, eliminant un carril de circulació, reduint la velocitat i modificant el recorregut de la línia 6 dels autobusos urbans. Les obres van a bon ritme i es preveu la seva finalització cap al mes d'octubre. Les noves tecnologies també tenen aplicacions a les aules. De fet, aquests mètodes poden ajudar a motivar els alumnes. Així s'ha assegurat durant una jornada celebrada aquest dilluns al campus de la UPC a Terrassa. 27.000 alumnes seguint la classe d'un professor online. Són els MOOC, cursos en línia massius i oberts, un dels anglicismes i neologismes que denominen noves pràctiques docents que incorporen les noves tecnologies per motivar l'alumnat. Sobre aquests conceptes i la manera d'aplicar aquestes noves metodologies ha anat la jornada que s'ha impartit aquest dilluns a l'Escola d'Òptica i Optometria de Terrassa. 70 professors d'estudis científics i tecnològics han participat en el debat. El món educatiu actualment, on les tecnologies de la informació i la comunicació, les TIC, estan presents, han sorgit un gran nombre d'anglicismes que volen definir nous escenaris d'aprenentatge utilitzant les TIC per a no millorar, per a fer coses noves a l'aula. La sessió està organitzada per la xarxa de grups de recerca i innovació en metodologies d'aprenentatge, un projecte de l'Institut de Ciències de l'Educació de la UPC que va néixer el 2007. En l'actualitat ha plegat 17 grups amb 600 participants, 300 professors i professores universitaris i 300 més d'ensenyament secundari. Els grups s'organitzen per temes, assignatures o metodologies. Estan formats per professors de ciències o assignatures tècniques que volen formar-se i aprendre noves eines pedagògiques per aplicar-les a les seves classes. És de destacar que la gent tingui voluntat en aprendre eines pedagògiques, eines metodològiques, perquè ens queden realment fora del nostre dia a dia. La jornada vol donar a conèixer el projecte i incorporar nous docents als grups. Els convenis col·lectius de molts sectors a Catalunya s'estan caducant i no s'estan renovant. Passa amb el sector del transport i també a la sanitat. Per exemple, el conveni de Mútua expirava diumenge a mitjanit, però aquest dilluns, in extremis, sindicats i empresa han acordat perllongar-lo fins al dia 18 de juliol. En aquest nou termini s'ha d'aconseguir arribar a un acord. De moment, quatre sindicats de la taula negociadora, APF, Metges de Catalunya, UGT i Comissions Obreres, estan disposats a negociar les retallades que l'empresa ha anunciat. Arribats a aquest punt, diuen, és un mal menor. Si no s'arriba a un acord, el conveni caduca i la referència caldria buscar-la en l'Estatut dels Treballadors. Es perdrien, segons els sindicats, 20 anys de negociacions d'una tacada. Canviant de tema, les mossegades dels mosquits s'han de tractar refredant la zona afectada. És un dels consells que dona el doctor Marcel Iberó, cap de l'al·lergologia de l'Hospital de Terrassa. El facultatiu explica què és el que han de fer en cas de ser picats pels mosquits.
Les picades dels mosquits i els seus efectes són evitables, a diferència de les abelles i de les vespes. D'entrada, existeixen diferents productes repel·lents que ens poden ajudar a evitar les mossegades dels mosquits. I diem mossegades perquè és el que fa el mosquit quan pretén alimentar-se de la sang humana. Unes persones són més propenses que d'altres per ser atacades pels mosquits. Depèn de l'olor i de les feromones que desprenem les que poden cridar més l'atenció d'aquests insectes. En cas de ser picats, haurem de recórrer a refredar la zona de la pell afectada. Per una picada es tracta amb una mica de fred local, que pot ser des d'un glaçó de gel fins a aquestes estics o solucions que tenen amoníac, que el que fan és refredar la pell. I després, depenent del grau de la inflamació, es poden posar corticoides locals o es poden prendre antihistamínics. A banda dels repel·lents per evitar els mosquits, en el mercat també existeixen productes com ara cremes que no tenen la finalitat específica per evitar les picades. Els metges recomanen adreçar-se a les farmàcies i evitar els insecticides que poden ser tòxics. La celebració de les 24 hores de motociclisme de Montmeló al circuit de Catalunya han tornat a tenir participació terrassenca, la de l'escuderia Escola Èxit, que ha aconseguit 9 podi. L'equip, coordinat per Lluís Povedano, ha competit amb dues motos en la categoria de 600 centímetres cúbics. Una d'elles ha estat segona en la prova de motor celebrada el passat cap de setmana. L'altra ha hagut d'abandonar la cursa per culpa d'una avaria. Les 24 hores de motociclisme de Montmeló, però, han tingut un clar guanyador, el Yamalup Fall Endurance, en el qual ha estat la seva 8a victòria. En segon i tercer lloc, dos equips francesos, Team Endurance Hall Motors 2 i Team Sur Manx Evolution. Els terrassens olímpics que a Londres van participar en els seus primers jocs han estat homenatjats aquest dilluns a la tarda. Carles Ballbé, Marc Sallés, Pau Quemada, Xavi Llunar, Xavi Trenys i Miquel Delàs en hoquei herba i Ana Copado en waterpolo i José Antonio Marí en natació paralímpica han rebut la medalla de la ciutat al mèrit esportiu. L'acte ha continuat al passeig dels Jocs Olímpics amb el descobriment d'una placa en el seu honor. Acte solemne aquest dilluns a la tarda a la sala de plens de l'Ajuntament pel reconeixement amb la medalla de la ciutat a l'esperit esportiu als 8 esportistes que van participar en els Jocs Olímpics i Paralímpics de Londres 2012. Carles Ballbé, Marc Sallés, Pau Quemada, Xavi Lleonard, Xavi Trenys i Miquel Delàs en hoquei herba i Ana Copado en waterpolo i José Antonio Marí en natació paralímpica han estat homenatjats per la seva primera participació en uns Jocs Olímpics. L'acte ha comptat amb la glosa del jugador d'hoquei del Club Agara, Eduard Tubau, que ha destacat el treball de l'esport base terrassenc pel futur olímpic dels esportistes. El fet de tenir tants olímpics plasmen el bon treball de promoció de l'esport de base que fan les entitats de la ciutat. És digne de remarcar-ho amb l'enorme quantitat d'olímpics terrassencs que tenim. Segur que arreu del món parlen de nosaltres, de la nostra ciutat, i ens admiren pel treball que estem fent i que seguirem fent per fer créixer aquesta família d'olímpics. L'alcalde de Terrassa, per la seva banda, ha destacat els principals valors esportius com a eina de superació per a la resta de la ciutat. Per enfortir i millorar la ciutat, el regidor els ha comentat abans, el sacrifici, l'esport, la voluntat de superació, l'esperit de treball en equip, la lleialtat, la confiança en nosaltres mateixos són valors que són imprescindibles en tot moment i potser ara els necessitem més que mai i crec que això dona un sentit molt més ampli a aquesta cerimònia d'avui i aquesta medalla de la ciutat al mèrit esportiu que sense cap mena de dubte us heu guanyat. L'acte ha seguit després al passeig dels Jocs Olímpics on s'ha descobert una placa en honor als esportistes terrassencs participants als Jocs Olímpics i Paralímpics de Londres 2012. En total, una delegació de 18 esportistes terrassencs van participar en els últims Jocs, 10 dels quals ja han rebut el reconeixement institucional. Els Olímpics d'aquest any, homenatjats per la seva participació en Olimpíades anteriors, són Eduard Tubau, Ramon Alegre, David Alegre, Pol Amat, Santi Freixa, Roc Oliva, Quico Cortés, Sergi Enrique, Ivan Pérez i Sarai Gascón.
Precisament una de les homenatjades ahir, la waterpolista Anna Copado, ha fitxat pel Club Natació Terrassa. És de moment el primer reforç per a l'equip de Xavi Pérez de cara a la pròxima temporada. Copado, de 33 anys, ha estat internacional absoluta durant 8 anys. El punt culminant en la seva carrera va arribar amb la plata assolida a Londres. En el seu palmarès, amb la selecció espanyola, destaca també el campionat aconseguit en el torneig preolímpic de Trieste l'any passat. A nivell de clubs, aquesta terrassenca de naixement s'ha proclamat subcampiona de Lliga i de la Copa de la Reina amb el Mediterrani i amb el Sant Andreu. Aquests són dos dels quatre equips on ha militat la nova portera de la natació, que també ha jugat al Montjuïc i al Rubí. Aquest últim club és on es va formar esportivament. Ara Copado vol aportar la seva experiència i transformar-la en títols. Crec que encara que és un equip molt jove, tenen molta projecció i m'agrada molt com a grup, com a entitat, i m'agrada moltíssim la feina del Xavi, de l'entrenador, i bueno, espero poder portar i ajudar amb la meva experiència. Els objectius no venen d'un dia per l'altre i darrere hi ha molta feina, però jo crec que el Terrassa d'aquí uns anyets, si potser abans millor, però d'aquí uns anyets podrà, jo crec que els títols arribaran. I en futbol, el Sant Cristòbal ja sap quins seran els seus primers rivals la propera temporada a Primera Catalana. El primer partit serà fora de casa contra el filial del Girona i el segon a l'Olímpic, davant el Banyoles. Pel que fa als fitxatges, els parroquials ja compten amb 4 nous jugadors. La Federació Catalana de Futbol ha donat a conèixer el calendari de la Primera Catalana per la propera temporada. El Sant Cristòbal, que tornarà a estar enquadrat en el grup 1, ja sabia quins eren els seus companys de viatge, però no a on i amb qui debutava. Ho farà lluny del Municipal de Can Anglada i davant d'un dels nouvinguts a la categoria, el filial del Girona, el 8 de setembre. El primer partit de casa serà també contra un altre dels equips que han pujat a la Primera Catalana, el Banyoles, el dia 15. Els parroquials tancaran la competició contra un rival que ha lluitat fins al final per ascendir a la tercera divisió, la Jonquera. El partit d'anada a Terrassa i el de tornada en terres gironines. En les properes setmanes, el Sant Cristòbal ha d'acabar de confeccionar la plantilla. De moment ja es coneixen els 4 primers fitxatges. Són el porter Francesc Casulleres, més conegut com a Francis, procedent del Carmelo de la Segona Catalana. Del conjunt barceloní també arriba el migcampista Dani Zaragoza. Les altres dues altes són el defensa Andreu de Lisola, del Camparellada, i el migcampista Borja Zaplana, del Sants. A l'espera de tancar la plantilla, l'equip de Rafa Bermejo ja té planificada la pretemporada. Els entrenaments començaran el 29 de juliol. El 3 d'agost, els parroquials ja disputaran el seu primer amistós al camp del Vilassar de Mar de la tercera divisió i el dia següent contra l'Espanyol B, a la Ciutat Esportiva de Sant Adrià. Muntanyesa, el juvenil del Badalona, l'Horta, el Camparellada, el Sant Joan Montcada i el Sant Quirze són els altres rivals amb qui els agrencs es veuran les cares abans de començar la Lliga. Divendres, l'Atlètic va tancar la temporada amb un acte a Can Sales, ple de premis i distincions. A més dels escuts d'or, es van lliurar els premis Joan Vallhonrat i 7 mencions al mèrit. Com veieu, l'Atlètic Terrassa va posar divendres el punt final a la temporada 2012-2013 amb el lliurament de premis i distincions, un acte que va comptar amb la presència de les principals autoritats de l'hoquei nacional i internacional. Els escuts d'or, els guardons més importants que atorga l'entitat de Can Sales, van recaure en Litus Ballbé, el 37è olímpic del club, en Miquel González per la seva dedicació amb el primer equip femení i en Josep Maria Sallés per la seva tasca com a delegat amb el primer equip masculí durant els últims 4 anys. Els premis Joan Vallhonrat van distingir un cop més la secció fundacional de l'Atlètic. El d'or ha correspost a Clara Vancells, el de plata a Joan Galí i el de bronze a Roger Pablo. La família Escudé Torrente, amb la qual no s'entendria una de les sagues més importants del club, va rebre el Premi Cinquantenari. Altres distincions van ser el Premi Santi Morera pel periodista Lluís Cervelló, el Rusc per a David Freixa o la Pala de Plata de Padel per a Enric Anglada. L'Atlètic també va lliurar 7 mencions al mèrit, tant a títol individual com col·lectiu, i premis especials tant a persones com a empreses que contribueixen a la divulgació i foment de l'hoquei. També es van entregar els diplomes d'honor als socis amb 50 o més anys d'antiguitat. L'equip juvenil masculí de l'Atlètic va aprofitar aquest acte per lliurar a l'entitat el títol de campió d'Espanya aconseguit fa unes setmanes.
Qui també va rebre un acte d'homenatge i de reconeixement són els socis més fidels del Club Natació Terrassa. I és que el passat dissabte l'entitat agarenca va distingir els socis que porten 25 i 50 anys amb el natació, en un acte ja habitual per a aquestes dates i que va plegar una vuitantena de persones. El regidor d'Esports, Alfredo Vega, va ser juntament amb el president del club, Rafael Clares, els encarregats de lliurar els escuts d'or i d'argent. Clara Adrubau, Vicenç Benito, Ernesto Bonet, Carme Maresma, José Félix Rodríguez, Daniel Torres i Maria Pilar Villacampa són els 7 socis que ja porten mig segle fent esport i salut en natació. Tots els homenatjats van ser obsequiats amb el llibre dels 75 anys d'història del Club Egarenc. I no deixem el natació. El Club Egarenc ha aconseguit 22 medalles en el Campionat de Catalunya a la Vi de Natació, que va acabar diumenge a les seves instal·lacions. El Club Natació Terrassa ha aconseguit 22 medalles al Campionat de Catalunya a la Vida Natació que ha acabat aquest diumenge a les instal·lacions de l'àrea olímpica. El natació ha acabat en segona posició per equips per darrere del Club Natació Sabadell, que s'ha proclamat campió de Catalunya. Ha completat el podi l'Horta. De les 22 medalles, 8 han estat d'or. Destaquen el doblet aconseguit per Jordi Pérez i Helena Núñez. Pérez s'ha emportat el títol en 200 metres estils i 100 papallona, mentre que la garenca ho ha fet en 200 estils i 200 metres braça. Tots dos nedadors han pujat al podi en dues proves més. Pérez ha estat bronze en 100 metres lliures i Núñez en 100 papallona. L'equip terrassenc també s'ha emportat l'or en 4 proves de relleus, 8 per 50 metres lliures mixtes, 4 per 100 estils masculins i femenins i els 4 per 100 lliures femenins. Els altres triomfs col·lectius han estat la plata en 4 per 200 lliures mixtes i el 4 per 100 estils femenins. Aida López ha pujat dos cops al segon lloc del podi, penjant-se la plata en 100 metres papallona i 200 lliures. La nedadora ha completat una notable actuació fent-se amb el bronze en 100 lliures. Marta San José ha estat plata i bronze en 100 braça i 100 papallona, respectivament, mentre que Lluís Deix ha estat segon en 100 braça. Marta Romero, bronze en 100 lliures, Pol Pino, bronze en 400 estils i Judit Llames, bronze en 200 lliures, han completat la nòmina de medalles de la delegació garenca. Aquest mes de juliol, 16 entitats de lleure infantil organitzen els 20 casals municipals. Avui, els 1.700 infants que hi participen han celebrat la seva festa. En total, s'han realitzat 5 festes a diferents indrets de la ciutat. Els casals d'estiu han celebrat aquest dimarts la seva festa a 11 espais diferents de la ciutat. 1.700 infants i joves hi han participat en les 5 festes organitzades simultàniament per les entitats de lleure i l'Ajuntament de Terrassa. La festa dels casals d'estiu té com a objectiu que els nens i nenes de diferents esplais s'interrelacionin entre ells. Les activitats proposades han girat entorn del tema d'aquest any, les superheroïnes ecològiques. Aquesta història d'aquest any parla d'un càmping que es diu Bonyaire i que el senyor Pimenton és una mica dolent perquè ha fet fora unes heroïnes. Un altre dels objectius és que els nens comencin a prendre consciència social i ecologista a través de les activitats proposades pels monitors. Cadascú ho fa segons la seva edat. Els més petits, d'una manera més lúdica, els grans fent una recollida d'aliments. Incentivar els nens a que es manifestin en contra de temes de caire social, no? Com la contaminació, la construcció de camps de golf, la destrucció de boscos... Tenim que respectar el medi ambient i no embrutar-lo, perquè si no ens embrutem a nosaltres mateixos. És millor no construir més camps de golf perquè també destruïm molts boscos i és millor que no comprem més esprais de grafitis. 16 entitats de lleure infantil organitzen els 20 casals repartits pels 6 districtes de la ciutat i tutelats per més de 200 monitors. Doncs amb aquesta notícia arribem al final. Tindrà més informació al terrassadigital.cat, a la ràdio municipal, els butlletins horaris, i també al Facebook i sobretot al Twitter. Gràcies per la seva atenció un dia més. Ens tornem a veure demà. Que acabin de passar una bona tarda.